Quan tu sents, jo vibré. Quan tu escrius, jo llisc. I m'ature per endinsar-me al fons dels teus secrets. Malgrat, quan la teua veu fa dansar les teues paraules i fluir els teus sentiments, jo sent estar asseguda, xicoteta, en un raconet del teu cor. Cada batec teu em sacseja. Soc posseïdora de la teua veritat. Recitarem en una primera ronda i després soparem i reprendrem una segona ronda. En aquesta segona part, Constantí ens presentarà el seu nou treball. I obrirem també per si n'hi ha algú del públic que li apetisca recitar. Crec que sí que n'hi ha gent que ha vingut i no estava a la nostra llista. O sigui, obrirem l'acte. I per aquesta primera part prenc el privilegi de començar, com que estic a Cirat, i avui és un 23F, amb un bon motiu per a un col de fals. Saps que no tornaran. Dedicat a la nova generació perduda i en agraïment als països que acullen els nostres fills. Quan les oportunitats es converteixen en obligacions i saps que no tornaran. Quan aquells pels que has donat la vida són forçats a la llunyania dels teus abraços perquè l'avarícia ha nodrit la incultura i fa fora generacions ben preparades i saps que no tornaran. Voldria ser on ets tu i no puc. Tantes fronteres he de creuar per veure que no puc estimar on estic. Terra plena de lladres fent sonar himnes de corrupció i egoisme i que ens retallin el cor i la ciència per cosir-se grans butxaques que ompliran a les nostres llàgrimes. I ells riuran i res els importarà si la nostra terra s'empobreix o mor de pena. Aquest planeta és massa gran i per molt que les mares allarguem els nostres braços, les vostres mans mai podran tocar. Aquest país lamentarà per sempre més la nostra generació perduda. Amb imatges i amb paraules, segueix la teua vida ara. Els teus ulls són els meus ulls i els meus els teus. Els nostres sentiments cavalquen per els núvols junts, jugant i somiant, i parlen de tant en tant, de quan ens tornarem a trobar. I tot allò que no es diguem, que tu vols que jo entenga, i que jo ja sé que no tornaràs. I ara cadascú presentarà cadascú que potser ho presenteu un poquet qui sou, perquè són molts i crec que serà millor així. Vinga, un aplaudiment per a Rafa Andreu Muc.